Aquest és un dels 20 habitatges de protecció oficial situats al Poble Nou que s'han entregat avui. És una promoció de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona feta per la cooperativa Projecte Habitat 2000. Aquesta promoció és, segons el president de la FAB, important perquè representa l'inici d'una nova manera de fer. Ja d'alguna manera aquesta anuncia una mica els nous temps i la nova filosofia en la qual ens haurem d'embarcar, i és el fet que aquesta promoció ha estat finançada per Triodos, per Banca Ètica. Per tant, és un element que per nosaltres és molt important. Aquestes vivendes se sumen al parc d'habitatges de protecció oficial que hi ha a la ciutat. L'alcalde Xavier Trias considera que tant l'habitatge com el treball han de ser prioritaris per a qualsevol govern. Que es creï activitat econòmica, i l'altra cosa molt important és que hi hagi habitatge. Durant un temps es feia habitatge, es augmentaven els preus, i el resultat ha sigut els desnonaments. Jo crec que el futur no és aquest. El futur és fer habitatge social. Això és una mostra d'habitatge social. L'edifici d'habitatges, ubicat al carrer de la ciutat de Granada número 44, consta de 5 plantes amb 4 pisos per replà. Tenen una superfície que oscil·la entre els 68 i 87 metres quadrats i combinen la propietat i el lloguer.